Aquesta és la casa abans de fer aquesta restauració, que ara la veurem canviada des de dalt. Des de dalt veuràs que hi ha més finestres, s'han fet coses que malauradament en el seu moment van tenir que ser d'aquesta manera, perquè les conseqüències ho van portar així. Les modificacions que hi ha són les noves que es van tenir que fer en relació a aquesta fotografia. Per exemple, la finestra antiga, aquella que hi ha allà, que hi ha la corriola dalt, que era per pujar a menjar pel bestiar. Aquella corriola també és molt interessant perquè és una de les parts antigues que tenim de la casa. Aquesta finestreta que hi ha aquí no hi era, aquella altra finestra allà tampoc, aquella tampoc. Però s'ha tingut que modificar pel fet d'haver-hi gent per haver-hi llogaters. No hi ha dubte que és una de les masies més imponents actualment conservada a Mataró i de més grandària. I actualment és la que té la història, és la, de la que s'ha fet la història més completa, a la qual encara conserva els quatre portals de pedra que donaven a les estances que hi havia als costats. Per tant, masies amb un interior millor o més ben conservat en tenim d'altres. Ara, realment, veient-lo de fora, davant, evidentment, aquestes portes afegides, és una masia que dona una sensació de majestuositat molt gran.